La Setmana de la Joventut s'adapta a la crisi sanitària i moltes de les activitats es faran al Jardí dels Francolins i caldrà inscripció prèvia. Entre d'altres, hi haurà actuacions musicals, cinema a la fresca, tas de cerveses, la caminada nocturna, bingo o el concurs de paelles. Es repeteix l'activitat de Pilar Caixes, una de les més destacades dels darrers anys, mentre que el joc de la Pastanaga i el Correbars canviaran el seu funcionament per complir amb les mesures sanitàries. De poder fer activitats junts, i per això s'ha triat molt el tema de tast, i de concert, i de... que també ens ajuden altres a limitar molt les places, a tenir una inscripció, a tenir-ho tot més acurat. Tot plegat serà diferent, però es manté el festiu com a espai de trobada pels joves. És una setmana de joventut per retrobar-nos, però amb precaucions. L'oferta que volíem mantenir sobretot era per un públic jove, que anés més o menys dels 14 anys fins als 30, que és, per això és la Setmana de Joventut. Aquest any sí que hem prescindit més doncs, de les activitats que es feien més pel públic infantil. D'altra banda, l'Ajuntament també ha comunicat avui la suspensió del Festival de Novel·la Criminal El Vi Fa Sang, que s'havia de celebrar del 28 al 30 d'agost, coincidint amb la Festa de la Verema. En canvi, el certamen de la Déu Conca Barberà es mantindrà, però sense recinte firal, amb mostra de vins i caves. Només es faran actes de petit format i amb inscripció prèvia.